de la creu. Amb lui és una persona que ha estat molt important per fer federació, per fer aixermanament al cor del mar Mediterrani. Donc, c'est une personne. Ce soir, le spectacle est dédié à mon Louis. Et je laisse la parole donc, à Joseph Louis Bert, qui est directeur de la Casa de la Généralitat à Perpignan. Bien, moltes gràcies, Iu. Bonsoir a totes i a tous. Efectivament, la Casa de la Generalitat, la delegació del Govern de la Generalitat, és un plaer poder portar una activitat aquí a Pesillà, perquè ho demostra la sala. A la Casa de la Generalitat, habitualment, a Perpinyà, fem activitats públiques, presentacions de llibres, conferències, taules rodones. Molta gent dels que estan aquí doncs, són assidus habituals, però creiem que el territori de Catalunya Nord és molt gran, molt interessant, com per fer-ho tot només a Perpinyà. I, per tant, ja en aquest any 2016, hem iniciat un seguit d'acords amb ajuntaments, com Elna, com Ceret, com Prats de Molló, que dilluns anem a fer un acte, una exposició, i també amb Pesillà de la Ribera, esperem arribar a una convenció, però sí que la voluntat de la Casa de la Generalitat és portar activitats en català en aquests altres municipis de la Catalunya Nord, on a vegades, segur, la presència del català fins i tot és més alta que Perpinyà mateix, no? Que la capital. I és en aquesta línia que, coneguent, doncs, l'Associació d'Amics del Castells de Carmençó i Comtat d'Empúries amb l'amic Josep Maria Martorell, que és empordanès, i una mica el treball que des d'aquesta associació, i especialment doncs, Jaume Simón, que és una mica l'inductor de tota la idea, fa anys a l'Empordà, Jaume Simón fa una tasca de recuperació de la història medieval i la divulgació a través de documentals, que ell doncs, fa el guió, fa la direcció escènica, aleshores ell, aquest documental que veureu, es va estrenar aquest any al Festival Terra de Trobadors a Castelló d'Empúries i va manifestar la voluntat de poder-lo veure o que es pogués exhibir en algun lloc a la Catalunya Nord. I aleshores vam agafar aquesta idea i com que la voluntat de la Casa de la Generalitat és crear sinergies transfrontereres, de fet és un dels objectius de la nostra presència aquí, doncs que d'alguna manera un documental fet a l'Empordà sobre un personatge, com molt bé ha explicat Liu, de caràcter universal com és Ramon Llull, doncs un documental fet a l'Empordà es pugui veure a Pesillà, que pugui veure la gent de Pesillà. L'alcalde, l'amic Jean-Paul Villes, va demanar, quan es va inaugurar aquest gran espai que és la Mediateca Ramon Llull, de poder fer alguna cosa de l'any Llull. Hem passat dos dies de l'any Llull perquè es va cloure en un acte que es va fer dimarts a Barcelona, però és allò que encara hi ha corda i, per tant, doncs, evidentment, podem anar seguint parlant de Llull perquè és un personatge molt desconegut. Aquí i al Principat, la Catalunya Sud també ha estat un personatge històric molt desconegut i, per tant, doncs, crec que al llarg del 2017, almenys la voluntat de la Casa de la Generalitat és portar aquest documental i aquest concert que veureu doncs, a altres llocs de la Catalunya Nord per difondre la idea de Ramon Llull i, sobretot, per fer activitats en aquest territori tan acollidor fer activitats en català perquè és la llengua que ens uneix, és la nostra llengua i per tant doncs és important poder doncs, mantenir aquest caliu i aquest esperit. Per tant, moltes gràcies per venir aquí a aquesta sala. Fa goig veure la sala plena i per tant doncs, estem molt contents amb l'Ajuntament de Pesillà i esperem que us agradi i disfruteu tant del concert com després del documental. Moltes gràcies. Ja està. Només tres coses. Primer, ser contents. Dos, ens fa plaer de ser aquí. Tres, he quedat amb els companys enamorat del vostre viatge. Oh. És un viatge fantàstic! Madrid i que estrenarem el mes que ve en el Saló del Cinema i de les sèries de Barcelona a finals de gener, que es fa aquest Saló ja fa molts anys, doncs tindrem el privilegi d'estar presents en aquest moment amb el Discovery de Ramon Llull, però abans d'arribar a aquest moment
aquí a Pessinyar, aquesta internacionalització, gràcies també a la Casa de la Generalitat de Perpinyà, amb la seva mediació que ens ha permès trobar-nos avui aquí, amb aquests músics que vostès ja han sentit, són músics amb una sensibilitat extraordinària.